doncs aquí estem amb els Entrecavallets, les entrevistes a les artistes que exposen a Fontana, i avui parlem amb l'Aitana, que ha participat a l'Expo Col·lectiva del mes de març d'Art i Feminisme. Aitana, benvinguda, què tal, com estàs? Moltes gràcies, molt bé. Estudio Belles Arts, però el que m'interessa sobretot és la il·lustració i doncs sempre m'ha preocupat la representació del cos de la dona, sobretot, i com aquesta normativitat hegemònica dels cossos ens ha condicionat en com ens veiem i com ens sentim com el nostre propi cos i amb nosaltres mateixes. Llavors, amb les meves il·lustracions sol parlar de feminisme i tracto el tema del cos. I en aquesta de l'acné, doncs jo pateixo acné des de fa molts anys, des de petita, des dels 8 anys, i he tingut moments amb més i amb menys acné i doncs sempre he patit com molt d'estigma, no? De gent que sempre et diu el que has de fer amb el teu cos. Tothom sap, diguem-ne, com et pots treure aquest acné, no? Però ningú et parla de com viure amb això, no? Com viure amb l'acné, que molts cops ja pots utilitzar, jo què sé, cremes, pastilles, però a vegades torna, no? I jo ara, per exemple, que em vaig instal·lar a TikTok no fa gaire, no? I llavors, xafardejant també hi ha mils vídeos sobre mil coses, no? Però em va sorprendre, veia molts vídeos sobre tractaments d'acné i coses així, i al final surt molta gent parlant i donant com sus tips, no? I els consells. Però, llavors estàs fent... Has dit que estaves estudiant Belles Arts aquí a la UB, m'imagino. Sí, a la UB, sí. Estàs en quin curs? Estic a quart. Ah, quart, o sigui, ja estàs acabant. Molt bé. Sí. Que guai. I contenta? Aconselles a les persones joves que volen fer Belles Arts que facin Belles Arts? A veure, depèn dels interessos, no? Penso que si vols ser artista d'exposició i de galeria, fes Belles Arts, perquè no hi ha una altra cosa, no? A veure, ho pots ser sense estudiar Belles Arts, però jo crec que és aquesta carrera. En canvi, si t'interessen altres coses com la il·lustració, doncs potser t'ho has de pensar, no? Perquè he tingut profes que m'han dit molt bé, pots fer il·lustració, però altres que no, que il·lustració no es pot fer perquè això ho hauries de fer arts i oficis. Vale, ja que hi ha aquesta diferència, no? Encara quan estàs fent Belles Arts. Hi ha molta diferència entre art i artesania. Clar. Encara. Llavors, qui decideixi fer Belles Arts ho ha de tenir en compte, que a vegades no et donaran per vàlid segons què coses, però penso que està bé perquè és una carrera per experimentar. Clar. I toques de tot. I et donaran molts més recursos, no? També per aprofitar després per fer les teves il·lustracions. Sí, està bé perquè, proves diferents coses, no sé, t'obres la ment, no et quedes encaixada en una cosa, però tampoc està molt bé per focalitzar-se en alguna cosa, saps? Perquè no t'especialitzes molt. Sí que els 2 últims anys t'especialitzes una mica més, però és molt general. Però si algú té més dubtes de Belles Arts em pot preguntar. Super, els enviarem el teu email. Sí, de veritat. Aquí podeu parlar amb l'Aitana sobre Belles Arts, donarà tots els consells de la carrera. No, de veritat, perquè jo a vegades preguntava a la gent i els deia què tal Belles Arts? I la gent em deia, és una merda. Vale, però és que això no m'aporta a mi res, perquè jo vull valorar. Al final és una carrera pública, no? Que té més accés la gent a allò que és públic, i doncs no hem de dir... Hi havia gent que em deia, no estudis Belles Arts. Ja, però cadascú té la seva situació. Llavors és això, si algú té algun dubte, em pot preguntar a mi. Molt bé, Aitana. He vist que has participat en diferents expos i com festivals. Ens pots explicar una mica així la teva experiència? Sí, he vist que has estat a l'Estrogen Fest, Art en Femení... Sí, crec que a l'Estrogen va ser fa 2 anys,
que sí, vaig participar a l'expo i crec que va ser la meva primera expo. Anava amb molta il·lusió, la veritat. I era molt guai perquè quan entraves doncs, veies l'expo, no? Diferents dibuixos, pintures i tal, i després hi havia concert i mercadillo. Ah, I va ser molt uau, guai. molt top. On? Sí, sí. L'Espai Jove a les Basses, crec. Vale. Crec, si no m'equivoco, Que guai, molt bé. Però va ser una iniciativa molt guai, va venir un munt de gent. Molta gent. Estava patat, ja quan jo m'anava hi havia un munt de cua i no sé, s'ho curren un muntó. I amb quina obra vas participar? Bueno, Doncs crec que una que també anava de l'acné i els cossos, però ja Vale, que tens com una temps. sèrie d'aquestes il·lustracions. Sí, tenia com una sèrie dels cossos i tal. I bueno, després a l'Art en Femení vaig participar l'any passat, que és a Hospitalet, encara està, acaba aquesta setmana, que es fa cada any, una exposició feminista i tal. I aquest any he participat com a comissària. Uau, molt bé, Sí, escollint les obres. Sí. Com te sents fent això? Molt guai, molt bé, sí, estar darrere de tot i... És feina, Del és un muntatge, curro. no? És un Sí, és un curro. curro. Però m'ha agradat molt l'experiència. Sí, molt guai. Sí, i tant. Molt bé. I així ens podries explicar, bueno, perquè la gent ens estarà veient i si no han vist l'expo i no s'han fixat en la teva obra, el que sigui, una mica, una mini descripció de com és la teva obra, el teu estil i... Sí, bueno, el meu estil és bastant pintura plana, per lo general, no? Sí, bastant de contorns, bastant... I aquesta l'he fet amb la tècnica de l'aquarela i és bueno, un retrat d'una noia amb granets i bueno, fica la frase de tener acné és normal i no sé, el cabell blau com a detall. Sí. I amb unes arracades. O sigui, volia que fos una imatge bella, no? Amb bellesa, Sí, per és mostrar maca. que l'acné doncs, també pot ser bell. Doncs, i aquest era el meu objectiu. Molt bé. Però he vist més coses, no? Vull dir que et mous entre l'estil aquest més còmic, no? En digital també fas coses... Sobretot digital, perquè em facilita molt el temps i també l'acabat. Sí, però tot així molt amb contorns, pintura plana... Però sí. I podem trobar les teves il·lustracions en alguna revista o has tingut la possibilitat o l'oportunitat de... Crec que revista no. De moment a l'Instagram, bueno, el cartell de l'art en femení, bueno. però així com publicació crec que no. No. No me'n recordo ara mateix. Bueno, t'animo... hi ha una revista que es diu Masala, no sé si la coneixes. No. Doncs allà sovint publiquen il·lustracions de diferents persones, llavors busca Masala pel Google i contacta amb ells perquè segur que t'agafen alguna il·lustració. Sí. Ja, perquè ja has començat a moure't a nivell professional? A veure, he fet col·laboracions i tal, però tampoc molt. Sí que m'agradaria l'any que ve estudiar il·lustració, perquè Belles Arts com que aquest tema no es toca, ni el tema laboral, en plan artista d'exposició, de galeria, tampoc es toca molt. No. No t'ensenyen... No. No t'ensenyen a fer un portfòlio? No. Sí, no? No. O sigui, hi ha profes que sí que ens han fet com... Me'n recordo un profe, ens va fer un treball que era de presentar un projecte, com si fos una convocatòria. Però la portfòlio, aquestes coses, res, o sigui, no es toca aquest tema. Ostres, però al final és el més important, perquè o sigui, hi ha un punt
que sí, que és com molt més important com vens la teva obra i tots els contactes que generes, no? Tota aquesta red de networking, que el teu treball en si. Vull dir que al final el treball agrada o no agrada, no? Però si tu no estàs allà movent-lo... Total, és molt important en el món artístic. Sí, El que passa que a la carrera no es toca, diuen que es toca més al màster. Sí que és veritat que tenim clar. Tenim una assignatura que és on venen artistes a donar xerrades i tal, però bueno, tampoc és com molt suficient, no? Però sí que al món professional, pues, com que te l'has de buscar tu, molt. Crec que no estem a la Belles Arts, també passa més amb ensenyaments artístics, no? Que es deixa com pel final. I sí que és veritat que vaig anar un cop a una xerrada que feien un espai jove de tot el tema laboral per a artistes, tema d'autònoms, tal, perquè no tenia ni idea jo. Sí que em va passar la meva primera col·laboració, em va dir la noia, sí, em faràs una factura, no sé què. Jo no tenia ni idea de què és això de la factura, és que ningú m'havia parlat. I per això vaig anar a la xerrada aquesta. Que per sort al final hi ha altres recursos més fora de la universitat. Jo ho recomano molt a tothom que vulgui aprendre d'il·lustració, d'art en general, anar a xerrades d'artistes, anar a tallers, perquè jo al final a la facultat vaig aprendre més d'un taller que va venir un noi muralista, d'art mural, que de molts professors, o sigui, perquè sí que ens va parlar una mica de l'àmbit laboral i tal, i molts cops no anem a aquests tallers, a aquests espais, perquè no ens enterem, però jo ho recomano molt i hi ha gent que li fa vergonya perquè ha d'anar sola. Perquè també passa, no?, que estàs interessada en alguna cosa, però el teu entorn no acaba de... saps, amigues i tal, però jo ho recomano, és de veritat on aprens, amb artistes, amb gent que es dedica. Clar, sí, perquè al final són els que et poden ensenyar i et passaran els contactes i com i on fer les coses. Com per anar tancant, si ens pots explicar així una mica què tal l'experiència amb l'exposició aquí a la Fontana. Doncs molt bona experiència, la veritat. No m'ho imaginava tan gran l'expo, tantes artistes. I sí, quan ho vaig veure, molt guai distribuït i penso que està molt bé fer aquestes exposicions perquè també veus l'obra de més gent, de més persones, i al final el treball com a artista o com a il·lustrador és molt solitari, no? I penso que aquestes expos són un bon espai per conèixer gent i tal. És molt guai. Ja, jo espero a veure si entre algunes artistes podeu fer una mica de networking i no sé, no? I generar relacions i que pugueu treballar alguna cosa juntes, seria supermaco. I que, bueno, que teniu l'Espai Jove a la Fontana dins de les possibilitats Covid a la vostra disposició. Vull dir que estaria superbé. Moltes gràcies. A tu, moltes gràcies. Doncs, vale, anirem acabant, ens despedim. Aitana, si vols dir alguna més, és el teu moment. Te doy tu minuto de glòria. Res, que moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat d'exposar i ha sigut molt bona l'experiència. I que si tenen algun dubte sobre il·lustració, sobre Belles Arts, sobre el que sigui, doncs poden parlar al meu Instagram. Vale. Super. Moltes gràcies, Aitana. Vagi molt bé la tarda. Dibuixis molt. Adéu.